estimat Ernest, crec que encara no has entès que realitat i fantasia venen a ser el mateix. Que és real, que és igual. Una sempre explica l'altra i si no, no existeix. Que és real, que és igual. No estem mai tots sols, a banda i banda del rectangle. Som jugadors i també som personatges. De vegades ens fa por mirar el món cara a cara i per això cal la ficció, per parlar-ne des i ara. Saber que és real, que és igual. Saber que és real. Si no s'han vist que siguen per poder-nos expressar. Les llegendes i les faules no falsegen la veritat, sinó que se'n distancien per poder-nos-hi acostar. Llavors, què és veritat? I què és mentida? Doncs tot forma part de la El meu estimat Ernest, potser ara